Xt, 56 anys, 30 de prova i els altres de casat, eh? Ojo! 30 de prova. No hi ha problema, sap on tinc la ciàtica, el lumbago, tot. Escolta, jo igual que ella, ens estimem molt. Que bé. Manes tu a casa o no? Mana? Manes tu? Jo, que tinc de manar, home, per l'amor de Déu, home, que jo sóc normal, home. Jo sóc normal, no hi ha. Què és aquesta llibreta que portes? Això és l'iFac, que li dieu vosaltres, l'impacts aquest, perquè tinc un telèfon i que tampoc puc fer-ho anar a servir gaire bé, perquè aquest el portava en Franco quan estava a Àfrica. Això és el teu telèfon, eh? Aquest és el meu telèfon. Aquest però, costa intervenir, però aquest. Però aquest va molt bé, perquè cau a terra, no passa res, i això, i els altres, vosaltres teniu molta feina. I això, com que no sé fer anar-ho gaire bé jo, a l'impact aquest, ho apunto aquí. Aquí et prens notes. Sí, home, però aquí ja són tots, eh? Tots, eh? Tot això és de futbol, eh? Tot això és de futbol. Estàs nerviós o no pel clàssic de demà? Estàs nerviós? Doncs no estic nerviós perquè... Vols que et digui una cosa? Perquè pinta malament ja d'entrada. No estic tan cagadet que no estic nerviós. Però és que els de Madrid també, eh? No us equivoqueu. Els dos. Els dos estan que veiem què passarà. Però nosaltres estem més fotuts, eh? Nosaltres estem fotuts. Per què estem fotuts? No t'ho sembla? I perquè, jo t'ho diré, perquè estem fotuts. Perquè nosaltres som uns 600 que està amb tres cilindros només i volem córrer contra Maseratis. I això no pot ser. El Madrid és Maserati, ara? No, no, el Madrid, tots els altres equips. Tothom corre més que nosaltres. Tothom hi va més que nosaltres. Tothom posa sang, posa il·lusió, posa ganes. I el futbol és humilitat, treball i sacrifici. I el que no ho faci no val pel futbol. I el Barça s'ha de saber el que és això. S'ha de saber el que és anar al camp de les Corts. Allà al mig del teu pare, allà amb els barres aquelles allà. I tu per tenir el cap, pare, que hem marcat o no? No! Pues vinga, i aguantant les avalades. Anxes, això s'ha de portar aquí. Caram, no, aquest cantó no, aquest. S'ha de portar aquí. I llavors, aleshores, se sabrà el que és el Barça, home. Escolteu-me, que el Barça és una cosa molt gran. I aniràs al camp demà o no? No, jo no hi vaig. No hi vas. No hi vaig. Algú de vosaltres... I no pago, eh? I no pago, eh? Jo encara estic pendent. M'agradaria anar-hi. Estàs pendent. Bueno, jo no, perquè pateixo molt al camp. Anava a dir que m'agradaria, però en realitat no ho tinc tan clar. L'únic bo de demà és que, com estem tots tan baixos de moral, si a sobre tenim la llet de que la cosa va bé, ens alegrarà el dia. I si no, ja ho donem jo pateixo molt al camp. Molt. Sempre que hi vaig, pateixo molt. Ostres, que es pateix molt. I prefereixo el sofà, perquè el sofà t'aixeques, te'n vas al lavabo, te'n vas a la nevera... Però jo, des que no hi ha el Messi, no pateixo tant. Mira bé per on. Perquè no, perquè el Messi era com si fos un fill meu, un nen meu. Escolta, és que m'ha fet hasta sentir de matinada unes coses estranyes, que no em passava ja feia molt temps amb la meva edat, que tinc 79. Escolta, i veia el Messi, quan hi pensava la matinada, ja hi érem! Ja hi érem! Ui, què passa aquí? Clar, i ara què? Ja va ràpid, oi? Escolta, no, ara vindrà un que farà els gols que farà el Messi. No, tenim aquí i els faran els gols. De què? 40 gols. Per fer 40 gols hem d'estar 4 anys. Entesos de papers? Tenim un que surt cada partit, que es diu Coutinho, que cada vegada que juga costa 1 milió d'euros. No ho sabeu, això? Perquè es té que pagar 20 milions a l'equip que ens va enganyar. Yeah. Entesos? Bueno, llavors, aleshores, aviam, qui fa un gol aquí? Digue'm-li a l'altra gent tot això. A l'ensofàtic aquest és... Mira, jo només he plorat 2 vegades veient el Barça. Dos. I t'ho vaig ser molt franc. Quan se'n va anar el Pep, que era amic meu, i venia allà a Mataró a prendre'n, a les tardes, que fotia un fred, perquè estàvem tots dos a segona B, i ell venia allà a prendre'n, i som molt amics. Vas plorar? Entesos? Vaig plorar, al dematí a les 8:30 a la SER, vaig plorar, em va trucar, que plegava, vaig plorar. I quan va sortir l'Ansu Fati l'altre dia, i el pobre criatura aquesta va fer el gol. Em van caure les llàgrimes. I no em sap greu dir-ho. Em van caure les llàgrimes. Saps per què? Perquè el que ha patit aquesta criatura en un any, 4 operacions, només se sap quan estàs al ruedo, quan estàs allà torejant. Entesos? Llavors, aleshores, ara estic una mica tranquil. Tenim un president que jo creia que valia... No me'l toquis, eh? No me'l toquis. Escolta, si has de dir el que tu vols, me'n vaig una altra vegada, fota'm un bocadí. Deixa'm parlar primer a mi, no m'ataquis. Escolta una cosa, Pilar. El Jan, pobre. El Jan té 7 gemes a cada puesto. 7 gemes? 7 gemes a cada puesto. Què vols dir? Entesos? M'he perdut. Entén-t'ho, collons, que tens d'haver una persona que sap de què va. Escolta'm una cosa. Té a veure amb els oceans i tot això. Escolta, però el que passa és que no el deixen fer.
Tu creus que ell és donat de baixa? Que és donat de baixa amb el Messi? No li hagués donat de baixa amb el Messi. La situació és terrible, eh? La situació econòmica és terrible. Home, el de l'any passat el passa a Catalunya i cada un que passi que el vagi fent una punxadeta, si no li facin mal, eh? Home, no fotem, eh? Perquè, escolta'm, ens vam gastar 1.000 milions d'euros i no teníem un delantercentro, entesos, de papers? Que m'ho facin mirar aquí, això. 1.000 milions ens vam gastar. Terrible. Entesos? Llavors, aleshores, home, per l'amor de Déu, ostres, escolta... Per tant, dona-li temps a la porta, home, dona-li temps, que el Jan ho farà bé. És que li hem de donar bé, però... Jo el que dic, jo els meus twitters ho llegeix i diuen, aquest està boig, perquè jo poso a l'arsinatge i aquestes coses, però què, què em vols explicar, jo, si els 16 anys ja jugava a futbol i tota la vida amb el futbol. Escolta, i ara és diferent, ara ja són intel·ligents, eh? El Jan té que ser ell. Si el Jan és ell, que no es deixi dominar. Escolta'm una cosa, que això que dius és molt interessant. Vols dir que no ho està sent? Jo, per mi, no. I qui ho impedeix? Hi ha senyors... És que hi ha hagut molta improvisació aquí. I ell no té culpa, hi ha hagut improvisació. I llavors la gent que ha avalat, la gent que ha avalat els tenen moguent-se si són d'ells. I aquí, per mi, per mi, perquè no t'oblidis, a Espanya són 40 milions d'entrenadors. Cada un té la seva. Jo tinc la meva veritat. Què és la veritat? No ho sé. És la meva veritat. No és que jo ara digui aquí i vingui bé a la sopa d'all i es faci així. No, no, és la meva veritat. Llavors, ell té problemes, perquè més torero que ell que l'altre dia va suspendre l'assemblea aquella, perquè és més viu, em ven la Sagrada Família i no la compro. Perquè me la venem gratis i no la puc comprar gratis. I és un home que és culer, és un home que ha fet el Barça, va fer un Barça nou. Però vull que sigui ell, que sigui ell, que es deixi. Jaume, només una cosa, pots ser tu si pots tenir un cert moviment, però és que els números no li permeten res. És que no s'esperava aquella... No, aquella situació no se l'esperava. Ho saps tu i ho sé jo. No ho sabia. No se l'esperava, eh? És terrible. Terrible. És que no poden moure un paper. És que s'han trobat amb uns contractes de l'època anterior que són terrorífics. Això ja ho sé jo. S'han pagat unes coses que ningú entén per què s'han pagat. Sí. Hi ha hagut una gent que ha cobrat unes coses que ningú sap per què les ha cobrat. Però això és facilíssim, eh? Home, no, sí, però busca els diners. La justícia i el que hi fa que ho pagui. Estic d'acord. Igual que un entrenador. Estem criticant a l'entrenador. Estic d'acord. Estem criticant a l'entrenador. És com el Viola. Estem criticant a l'entrenador. Aquí el Jan no va estar fi. Perquè si no li agradava l'entrenador, paga, arriba amb un acord i al carrer. I un altre. Per què no? Perquè el Koeman està demanant uns diners que no té. Com que no pot pagar? Pilar, no pot. Ara que parla del Koeman, la Pilar. S'ho juga tot demà, el Koeman, o no? No, perquè s'ho ha de jugar. Si no juga res, té una indemnització de nassos. El Koeman ho té jugant-s'ho des del primer dia que va entrar el Jan. Home, però un Barça-Madrid és un Barça-Madrid. No, no, escollado, jo et dic que té el mateix. Per què? Perquè l'entrenador, aviam, nosaltres... Jo he entrenat 39 anys. Ja ho sé. I el que més discuteixo i el que més defenso és l'entrenador, que ara no manem res. Perquè ens van treure el vot que teníem, que anàvem a Madrid, i ara no tenim res. Perquè tots aquests que manen a la Federació Catalana, només bons puros, bons sous, i bones copes balon, i endavant. Entesos? Jo us ho dic, entesos? Si no me'n voleu enviar el carnet d'entrenador que no pago, no me l'envieu, m'és igual, entesos, de papers? Jo el que jo vull dir-te és que el Koeman, quan va entrar, ja va entrar amb el sello borreguero. Sí, senyor. Ah, sí? Sí, senyora. El Jan tenia d'agafar i dir, no m'interessa, no m'interessa, no fer tots aquests números i totes aquestes coses. Llavors, si val, val, i si no, no, no són melons que s'obren. Si és madur, no el vols. I si és verd, que està bé, llavors te'l menges. Ells, si el volen cessar, tindran d'arribar a un acord o donar-li una indemnització. Si no, no se n'anirà fins que no acabi el contracte. Però la indemnització que han de pagar no tenen, són els 80 milions. I ara volem fitxar el Haaland, i ara va sortir l'altre i va dir que l'any que ve tindríem calés per fitxar davanters. Jaume, però jo crec que el gran problema del Koeman, no sé, desentendre-ho menys que tu, és una mica la idea d'orxat a les venes, i que faltaria una mica de... Sou molt difícils, un moment, que vosaltres sou molt difícils. No, que no t'agafi res ara. Vale, ara no, això sou molt difícils. Podries tu reincorporar? Que t'estaves quedant una mica, no? No, dic que, escolta'm, ja que el Koeman sembla que el seu cicle no dona per més, però no li podem pagar la sortida, i que potser podries tornar tu a l'arena, fotre-t'hi tu, que el que li fa falta al Barça, sobretot, és una mica de mala llet i d'alegria. Escolta'm, mira... A mi meu, quan sortim, t'invito una copa i a sopar, si vols, però no em parlis d'aquestes coses. A aquesta hora t'agraeixo molt la Copa Balón, Que en 39 anys, Copa Balón. N'hi ha prou,
8 anys a Sant Andreu, 8 anys a Mataró, 3 anys... Bueno, és igual. Sí, sí, escolta, ho coneixem. Però el que sí et dic és una cosa, que només estic content d'una cosa, que no hi va haver ni un president, si no que ara truqui, que hagués fet baixar el cap, eh? Si no els agradava el panellet, que el paguin i per l'any que ve. Entesos de papers? Perquè quan em venien a buscar ben contents que estaven. El que hem d'anar és a demà. I demà és un partit que estem tots espantats, el Madrid i nosaltres. A mi el que em fa por és que el Barça, sempre que ens guanya aquí, ens guanya de la mateixa manera, el Madrid. Sí. Estem tirant un corn a favor nostre, tots endavant, l'agafen, contraatac i gol. En recordeu-se'n, sí, quan hi havia el Cristiano Ronaldo més. Perquè en 3 passes arriba Nadal, el Barça. Llavors nosaltres hem d'estar contents, perquè si sap fer-ho, hem d'estar contents perquè tenim un Gavi, tenim un, el de Canàries, tenim tots aquests, eh? Per això porto això, perquè de vegades no me'n recordo. Pedri. És un dir. El Pedri, tots aquests. L'Anso, tots aquests. Anem a veure si una vegada aquests els traiem, perquè penseu una cosa, tots aquests que han sortit, que n'hi ha 8 o 9 que van sortir del B tots junts, des de baix, des de cadets en amunt, tots van sortir amb els mateixos que han fotut fora, ara només entrar, eh? García Pimientas i tot, eh? Com, Jaume... Llavors, aleshores, això no m'expliqueu. Com t'he d'imaginar jo demà mirant el partit? Com et prepares? Doncs pues mira, si t'ho dic... Sí, tant. A la mitja part, en tu que al matí la mare que em va parir. O sigui que no veies. Llavors, el lío. I després el Patxi. El Patxi, que fem, estarem al programa de l'altre cantó més avall. Sí, això durant tot el dia. No. Però a l'hora del partit? A l'hora del partit? No, això a l'hora del partit. Sí, però tu com estàs preparat? Vull dir, hi ha gent que fa jo un ritual... Jo me sento allà al sofà. Veure, la meva senyora se'n va a una altra habitació, estic sol, m'agrada veure'l sol, estic amb un llapis i un paper, vaig apuntant-lo. Crides? Que... Ets els que criden i renegues? No, a casa. Abans sí, ara no. Perquè jo quan tenia... Jo recordo que quan tenia la filla petita, la tenia petita, l'havia d'amagar perquè el Robert cridava de tal manera que ell es pensava que passava alguna cosa. I a més insultava una barbaritat. I el Robert, com bon vas, quan insulta, insulta en castellà. Ell parla en català, però quan insulta en castellà. Si serveix de consol, a mi en lloc de la filla, el gos mossegava per la segona. Oh, és que clar... Ara te'n riuràs. Jo quan entrenava tenia un gos que quan tocava el timbre de baix, s'acaba les orelles o les amagava i se n'anava. Ja ho sabia, eh? No t'equivoquis, eh? Hi ha un al segon que se'n queixa, jo vinc un sex. Un al segon? Que diu, no, què passava a casa teva ahir? I és com fot un gol al Barça. Ah, veus? I la mare truca a la meitat? Mira, mana? La mare? No, la mare que el va parir al programa. La mare que el va parir, home. Ah, o sigui, no és la mare. No, un programa de ràdio. De demà estaré amb ràdios. Escolta'm una cosa, i tot això que s'ha conegut de les instal·lacions del Camp Nou, d'excrements d'ocell que van a parar on es fan els entrepans, tot això, com ho has viscut? Ho acaba de dir la Pilar, allò era un desastre. Això no es pot aguantar, home. Per això ha anat bé. Avui em sembla que han aprovat. Ah, ho has vist, això? Han aprovat perquè demanin un crèdit i després ja faran l'allò. Sí, sí. I aviam si ho arreglen una mica. Però tingueu paciència una miqueta. Escolta, si els teniu allà, els teniu allà. Aneu a mirar una mica el Barça. Amb tota aquesta gent que tenim, hem de fitxar l'Olmo, el Haaland i un altre al mig del camp. I s'ha acabat el bròquil i tots aquells nanos. I tenim un equip per fotre'ls i bròquil a tots. El que no podem demanar és que aquestes criatures solucionin els partits. Perquè si tu t'hi fixes, les pilotes dividides, qui és el que... El Gavi, que té 17 anys, és el que posa el peu per una pilota dividida. Fem una porra? Quin és el que t'agrada més? De jugador, qui és el que creus que té més futur? Actualment, ara? Per mi, l'Ansu Fati és un jugador sensacional. Home, va plorar tot l'altre dia, fixa't. No, però és que aquesta criatura és que, a més, és bo. Una porra. Fem una porra? Va, la farem tots, companys. Bueno, escolta una cosa, aviam. Ah, què busca? Ah. Pel cor. Però és la porra racional. 1-3! És la racional... 1-3? Què dius ara? Ah, Jaume! 1-3! 3-1, que m'he equivocat, home, que jo m'he equivocat. Ai, i tu? Anem bé. Tu, Pilar? Racional o emocional? La porra que faries... Jo estic amb el Jaume, és a dir, tinc les dues opcions. Però no, jo crec que demà tindrem sort. Mireu, tinc ganes. Abans d'ahir va ser el meu aniversari, per tant, estic segura que anirà bé. Ja ho sabeu, eh? A brindar-li, eh? 3-1. 3-1, també. 3-1. Va. Ho sento, no ho puc. 2-2.
Però a tu t'agrada l'Albiol, és normal que siguis pessimista. I a tu t'agrada aquest personatge i no li agrada. Dos a dos. Jonathan. Yo llevo empate a cero, así a partir de ahí. Claro, pero es que a mí es el Jonathan. Tú no mojándote, ya lo ves, ¿eh? Es que soy de Atleti, no puedo arreglar nada. ¿Atlético de Bilbao? Lo siento. Sí. ¿Atlético de Bilbao? Se te respeta, porque el Atlético de Madrid nos robaron una liga y encima le regalamos otra y le damos los jugadores. Pero sin pagar un duro. Hace cuántos años que lo tienes todavía ahí. Sí. Pero Jonathan, 0-0. Es que... Quina cosa avorrida, no? Un 0-0 demà. Exacte, a partir d'ahí, qualsevol gol va ser una alegria. Però això és 0 graus, no? Racional o emocional? Quina posaries si t'haguessis de jugar alguna cosa? No sé, jo em penso que la racional i l'emocional, no? Racional 1-1. Un altre empat. És bastant probable. Joan. 1-2. 1-2. No hi entenc gaire, però com deia el Jaume, el Madrid tampoc és que estigui per tirar coets. Però ens farà dos gols? Però llavors perd el Barça. Carambes. I tu, Iba? Iba. Jo, 2-2, perquè confio molt en l'Ansu Fati i no em fio gens de la defensa. O sigui que amb la porteria 0 no veig que sortim. Ens partirem el premi. Quin és el premi de la porra? La Pilar convida... Ah, és veritat que el seu aniversari. Sí, la Pilar convida a sopar. Has tirat una mica. A paella no, eh? Ai, no toca. Escolta, que teniu aquí el creixell, si voleu fer alguna consulta. Aquí està amb la seva llibreta per prendre nota. No, ja deixa'm dir-te una. Home, i tant, les que vulguis. Mira com som aquí, que a Madrid tenen un jugador que diuen que és el millor, que és el Benzema, que ha tingut un judici ara. Vosaltres heu sentit que Madrid... Algú hagués parlat? Ningú. Un judici de què? Un judici? De què? Hombre, d'un... contra un amic... Ah, un tema econòmic. I llavors, aquí, si hagués sigut el Messi, si hagués sigut el Piqué, si hagués sigut algun jugador del Barça, els de Madrid ens haguessin matat. Perquè no t'equivoquis, jo hi he torejat allà, eh? Amb el Pedrerol i he pavimentat. Jo, Josep, he pavimentat amb tu. Entesos els papers? He anat allà. Escolta, allà no ens traguen, perquè com que paga és el del Madrid, el Florentino. Això és baixa la responsabilitat meva, eh? Si han de posar una multa, el 36-882-697, que no hi ha res. El programa no es fa responsable de les declaracions, molt bé. Escolta, però allà ho tenen tot, tot. Allà van tots al mateix trompeta i al mateix tambor. Tots. Llavors allà no diuen res. D'això. I ara li demanen la bota d'or. La bota d'or? De què? Home, per la mort de Déu. I llavors demà, el que tinc por del Madrid només és una cosa. I prou. Jaume. Perdoneu-me, només tinc una cosa. Que ells, quan perden o quan d'allò, hi van com a lleons. I nosaltres hem de tenir la sang que té el Madrid demà i guanyarem. Escolta'm, guanyarem, va. Mires allà a la pantalla... És que hi ha una persona que t'ha vist una mica atabalat. Atabalat, mare de Déu del Carme. Me cago. Ei, us presento el Premi Nobel, eh? El Premi Nobel? Quin era que ens han donat? A l'Ondas. A l'Ondas, ah, perdona, m'he equivocat. Hola, sí, és el mateix. Bueno, però és el Nobel del periodisme. Bona nit. Els hi donen amb 70 anys i aquest en té 40. Algo hi ha, entesos? Siqui Rodríguez, bona nit, el company periodista que, a més, com ara recordava en Jaume, li han donat un Ondas pel seu programa Aquest i Jugues a Ser Catalunya. Enhorabona, per cert, Siqui. Com l'has vist? L'has vist molt atabalat o com l'has vist? Perquè col·laboreu junts i avui en la distància... Sí, no, i estic al·lucinant perquè, clar, és la 1:04 de la matinada, quan el vau trucar, automàticament em va trucar a mi. Sigala, escolta'm, que m'han trucat de la tele... Però si ara, a les 12 de la nit, què fa? Jo, si estic dormint habitualment. Clar, em pensava que estaria baix d'energia. Jaume, si ets a una nocturna, hauríem de canviar l'hora del programa i fer-la per la nit, macho. No, però, nen, però tu saps que a mi em treus això i què em treus. Tu m'estàs alimentat 12 anys. Sí, per tu vaig plegar del futbol. I em vas agafar i diu, anem a fer allò que fèiem a Badalona, tan bo. Llavors vull dir-te que això, a mi ara, jo ja parlo de mi, si no tinc la set i no tinc això, llavors què? Doncs això em dóna vida. T'ha vist en forma el Siqui, perquè deia que tu aquestes hores ja dorms. Jo sí que dormo aquestes hores.
Perdona, el Jaume i molts, eh? No dormo, sí que. Estic escoltant amb un pingüinillo aquí per no molestar la mestressa, estic escoltant totes les tertúlies de la nit perquè m'agrada molt aprendre'n. Amb el futbol, no se sap mai tot. Digues. La dona del Jaume Creixell, l'Anita, va ser fisioterapeuta massatgista de uns quants jugadors del Barça. Ah, sí? Ah, caram. De l'època del Miguel. Jo no ho sap gaire gent. Caram. Tu estàs nerviós, sí que, per demà, pel partit? No. Ho has dit així molt categòricament? No. No. Guanyi, perdi o empati el Barça, demà passat serà dilluns. I queda molta temporada per davant. No, que va. A més, és un clàssic que, òbviament, que vols que el Barça guanyi el Madrid, però és estrany, és descafeinat. Com tota la temporada ja ens hi hem d'anar acostumant. És un període d'entreguerres i seran difícils d'empassar. Tot i que hi ha un fitxatge aquesta temporada important, que és el públic, crec que demà hi haurà bastanta gent al Camp Nou, potser no ple, 99.000 persones, però sí molta gent, i els jugadors ho agrairan o ho patiran, dependrà d'ells. Quina és la teva porra? A mi no m'agrada gaire fer porres. No, perquè ho trobo... És que et puc dir quin resultat vols que et digui. Amb la raó, amb el cor, les porres sempre es fan amb el cor. 6-3. Molt bé. Hem de recordar que el Siquer Rodríguez... De tota manera, el dia següent serà dilluns, però si guanyem el Madrid serà el millor dilluns. I líder, per davant. Exacte. Evidentment, però quedarà molta temporada per davant. Sí, bueno, però el Madrid s'ha de guanyar sempre, tu. Us dono una dada. El Barça només ha guanyat un dels últims 8 clàssics al Camp Nou. Un dels últims 8, però al tanto... 5-1 sense Messi. 5-1 amb Valverde de la banqueta sense Messi. Aquell partit no va jugar Messi, el Barça va guanyar 5-1. Val. Doncs ens quedem millor amb aquesta dada que amb la que has dit abans, potser, no? 5-1. La dels 8. La dels 8 partits, que no... Bé, no, però és igual, però llavors vol dir que l'estadística s'ha de compensar, per tant, igual toca guanyar, ja va bé. El problema això és quan els últims 10 anys hem guanyat 10 vegades, és fotut, perquè segur que hi ha algun dia, per lògica, has de perdre. Per tant, mira bé. Sí. Escolta'm, el Siquer... El que sí és veritat és que el Barça, bueno, panxim-panxam aquesta temporada, però el Madrid no és el Brasil del 70, tampoc, que sembla que tingui un equipàs per competir i per guanyar la Champions, i tu veus jugar al Madrid, sí, l'altre dia va guanyar a Europa, al Shakhtar, però, escolta'm, tampoc és... El Barça està a 2 punts del Madrid, si demà guanya, es posa per davant, a la Lliga. O sigui, el desastrós Barça de Koeman, si demà guanya el Camp Nou al Madrid, es posa per davant, a la Lliga. O sigui, al tanto... I després una altra cosa que cal recordar, qui no va aconseguir cap títol la temporada passada és el Madrid. I el Barça va guanyar la Copa, que bueno, tampoc és res de l'altre món, però va guanyar algun títol. És que el Madrid no va guanyar res, i fa la sensació que sigui el Barça el que està absolutament a la deriva. Però, perdona'm... I que tot el dolent passi aquí, i bueno, escolta'm, els que haurien de tenir més urgència són els del Madrid. Sí que, però, perdona, que t'ho pregunto sense saber-ho, però... Tu mateix, quan t'ha preguntat com aniria, dius, bueno, serà un dia més, queda molta lliga... Aquesta reacció teva és una mica la que respirem tots. I és una certa reacció i una certa sensació de derrota. Jo, el que veig a la distància és que el Madrid té una imatge més d'anem a guanyar, i nosaltres estem tots amb l'ànima al terra, això va fatal, això ja ho veurem, qui dia passa any empeny... Si anem amb aquesta moral, no sé si influeix, però... No. Que va. Jo el que crec és que en aquest debat, en aquesta guerra endogàmica a Barça-Madrid, no ens adonem que el món avança, evoluciona, i que mires partits de la Premier o de la Bundesliga, la Lliga Anglesa i la Lliga Alemanya, i juguen a una altra velocitat. I mentre alimentem aquesta guerra Barça-Madrid, no ens estem adonant que Barça i Madrid estan deixant de ser potències europees. Ja no són potències europees. Que les potències europees estan a Anglaterra i estan a Alemanya. Que els nens, jo tinc 2 fills de 7 anys, bessons, i el meu fill em pregunta pel Paris Saint-Germain d'Mbappé, pel Borussia Dortmund de Haaland,
pel Manchester City de Guardiola, que és un crim que Guardiola estigui guanyant-se les garrofes a Anglaterra i no aquí a Barcelona. Et pregunte pels jugadors de la Premier i cada vegada et pregunten menys pels jugadors de la Lliga Espanyola. Ja, ja, ja. Escolta'm, sí que, ja que tenim en Jaume Creixell aquí, tenim proves en aquest programa, no marxis, sí que, de l'extraordinària relació íntima i personal que hi ha entre en Jaume Creixell i en Pep Guardiola. Uns anuncis i ho ensenyem. Seguim amb en Jaume Creixell, amb la Pilar, el Roger, els companys periodistes, i tenim en Sique Rodríguez també allà controlant els moviments d'en Creixell. Jaume, dèiem... Estàs bé, Sique? Molt. Molt bé. Dèiem abans... Vols dir? Molt bé, aguantant i resistint, així m'agrada. Escolta'm, abans... està millor, més despert en Creixell que tu, Sique? Truca que portin pitxes... Pitxes que això continua. Ja, clar, és el que té. Escolta'm, dic que abans hem dit que teníem proves... Tu abans l'has citat, el Pep Guardiola. Hi ha hagut un moment que, quan estàvem xerrant, l'has citat. Jo he dit que teníem proves de la relació estreta que teniu. Quina relació, com la definiries, la relació amb en Guardiola? Pues de, jo, meva, jo, com a entrenador, d'admiració com a jugador del Barça i d'admiració com a entrenador. Perquè entrenar no és només arribar allà, és que se't creguin i sapiguer el que vols. I el que tu vols, que els que estan allà ho transmeteixin com tu, com tu, com tu vols. I ell en sap fer-ho. I què creus que ell pensa de tu? Mana? Què creus que hi ha ell cap a tu? Quina relació diries? Bueno, no ho sé, jo... Pues em sembla que el vaig empatar aquí, amb el Mataró. I ells venien a les tardes, venien allà, perquè venien a... El que jo deixava agafava ella la setmana següent. I llavors ens fotia un fred allà, jo quan el veia allà deia, què fa aquest equip? M'entens? Venia ella, venia el seu segon. Val. Però em va invitar una vegada. A què? A Anglaterra. Ah! Ah, sí? No, no, perquè ens ha agafat tot aquest temps per nosaltres. Ah, pel tema de la Covid? Que ha sigut terrible. Fem una cosa. Para l'orella. Aviam. Play. Hola, Jaume, sóc en Pep Guardiola des d'aquí Manchester. Res, sé que avui em sembla que et fan un homenatge més que merescut per la teva mítica, mítica, mítica frase de fa 10 anys, però n'haurien de fer moltes més perquè no només en tens una, sinó en tens 250.000, sobretot una que és la que a mi m'agradava molt, la que deia és que amb una cara ets el director esportiu i amb l'altra cara ets l'entrenador. Però sobretot haurien de fer per això, perquè ha sigut un referent del futbol català, que quan jo vaig començar a tercera venia molt a Mataró i ens veiem, i et veia molt sovint, i que tot el que et fan és poc. Que no s'ha d'estar dalt de tot per ser un gran, i tu ho ets. Enhorabona, un petó ben gran, i si vols passar fred ja saps on som. Fins aviat, adeu. Sí que això va ser el teu programa, no? Sí, gràcies al Lu Martín li vam preparar un homenatge al Jaume Creixell després de bueno, coses que van passar i tal, i li vam enviar aquest missatge a Guardiola perquè un dia vam entrevistar Domènec Torrent, que va ser ajudant de Guardiola al Barça, al Bayern de Múnich, i ens va explicar Domènec Torrent que alguna vegada en xerrades tècniques Guardiola li deia que el vestidor necessitaria el Jaume Creixell per espavilar els jugadors, que li anirien molt bé els crits del Creixell i la passió que li posa les coses del Creixell, no? I ens va explicar que li tenia molt carinyo i llavors, a través del Lu, vam parlar amb Guardiola, ell va voler participar al programa, aquest és un extracte del que li va dir al Creixell, que per cert, el Creixell no s'ho creia que era Guardiola, es pensava que era una imitació de Guardiola i no, era el Guardiola real. I és veritat el que ha dit, que el va convidar a anar a veure la ciutat esportiva del Manchester City, el que passa és que ens ha enxampat la pandèmia i, clar, no hi ha pogut anar. Bueno, la pandèmia i l'altre meu. Sí, bueno, que, lo teu. Doncs, escolta'm, hi hauràs d'anar ara. Home, truca al Guardiola i digue-li, bueno, que n'hi ha d'allò, d'aquella convidada. No, per això no hi ha problema. No? Només el tenim de trucar i aquest sí que dirà, veniu. I la frase aquella, eh? La frase... Però això, és que això va ser una cosa per Nadal. Digues la frase, com era? Si no tinc Roma a la talla, em faig monja. Correcte. Entesos, va ser un Nadal, que em van guindar al camp de l'Espanyol i vam quedar guanyant 3-0 i vam perdre 4-3 perquè l'àrbit no va tenir el dia. I aquell dia l'àrbit va venir a regalar-me la targeta vermella que em va treure, perquè la vaig cridar i vaig dir, expulsa'm. És veritat o no? Expulsa'm. I diu, però estàs boig? Que m'expulsis, que els hi dic jo amb aquest, amb el que has fet.
i quan em van fotre l'escarxofa després del partit, pues... Torna-li a dir la Pilar que no l'ha entès. Sí, ah, hi havia el Jan. I era aquell... Jaume, Jaume, no, torna-li a dir Jan... que no l'ha entès la Pilar, la frase. La frase és... Si no si tinc guanyo... raó, me la tallo i em faig monja. Té, aquí ho tens escrit, te'l regalo. Fins i tot té un bolígraf amb està la frase. Està aquí la frase. Oh, tant, bueno, home, però Pilar, és una frase antològica. En fi. I vaig anar i que, no, senyors de la Federació Catalana, no vull saber res de res, no vindré a buscar el premi, no vindré al camp del Barça. I arribo a casa i diu, què deies tu? El Xus Pérez em truca i em diu, què deies tu? I la meva dona diu, tu què fas? Tu cap al camp del Barça. Vaig anar al camp del Barça. Que es fotien uns canapés de caviar allà dalt, que no vegis, em van posar la medalla de la Federació. Veus? Escolta, vaig estar a la mar de bé. Fantàstic. Gràcies, Sique Rodríguez, una abraçada ben forta. Sique, cuida't. Bé, gràcies a tots. 1:26, us sembla una bona hora. Gràcies, sí. Jaume Creixell. Moltes gràcies. Qui t'anava a dir tu que estaries fins tan tard, eh? Aguanta aquí. No. Ara de copes, ara jo, copa balón. No, jo si voleu demano pizzas, eh? Si esteu tots contents. Més copes, ja, no hi ha problema. Ho he passat molt bé, moltes gràcies per la companyia. Jo també, ens ho hem passat tots molt bé.